Youth, el programa concebut per ser un viver de formació i assessorament de joves, ha posat punt i final a l'edició a Sant Cugat. El programa, impulsat per la Fundació Banesto, conjuntament amb l'Ajuntament de Sant Cugat, té com a objectiu potenciar el talent emprenedor d'aquests joves, una qualitat fonamental si es vol ser competitiu en un mercat empresarial que es regeix per la difícil conjuntura econòmica. 10 joves emprenedors santcugatencs que persegueixen crear la seva empresa tecnològica han treballat durant 6 mesos en el marc del programa Youth per tal de desenvolupar els seus projectes innovadors. El programa Youth, concebut per la Fundació Banesto, ha estat impulsat en diverses ciutats d'arreu l'estat per tal d'ajudar els joves emprenedors d'entre 18 i 30 anys a fer viable el seu projecte empresarial al mercat i dotar-los d'infraestructures, assessorament, formació i coneixement de negoci. Sant Cugat ha estat, segons els responsables del programa, una de les ciutats pioneres a incorporar-lo i que millor ha entès el seu objectiu. Jo sempre explico que el programa Youth, més que un programa de creació d'empreses, és un projecte dedicat a introduir el virus de l'emprenedoria entre els joves. És a dir, que no és tan important que creïn la seva pròpia empresa, sinó que el dia de demà, treballin on treballin, ho facin amb una actitud emprenedora, que és ben diferent. Jocs interactius per infants, aplicacions web per comerços, estudis de disseny de productes ecoinnovadors, empreses online per oferir serveis a empreses i autònoms i projectes de cohesió social a la ciutat. Són només alguns dels projectes que lluiten per convertir-se en una realitat. El projecte Youth no és un projecte tant d'idees o de projectes empresarials en concret, sinó de talent. A nosaltres ens agrada saber que escollim a gent o que aquests joves tenen un potencial de futur molt important. I no és tan important el projecte que en aquest moment hagin desenvolupat, sinó les seves capacitats de comunicació, les seves ganes o la seva capacitat d'esforçar-se i de lluitar. Doncs en aquest sentit premiem molt més la persona en si, el talent i el potencial de futur, que no el projecte en si. El proper 8 de juliol es decidiran els guanyadors del projecte, que seran guardonats amb un viatge a San Francisco a finals del mes de juliol.